Sabem molt de Sor Isabel de Villena com a autora literària, com a dona que gaudia d'una influència que no estava a l'abast d'altres dones de l'època. Però potser no és tan coneguda la seva consciència de la importància de la memòria i de l'escriptura com a eina que la feia possible. L'escriptura no era un fenomen inusual als convents femenins de la Baixa Edat Mitjana, perquè per a la monja l'escriptura era no sols un instrument autoritzat, sinó fins i tot necessari per a la lectura dels textos de la litúrgia, dels textos de devoció i també per a la gestió administrativa. I de fet, Sor Isabel, quan es converteix en abadessa, en l'any 1463, comença a revisar l'estat de les rendes del monestir. I ho fa a partir dels llibres de comptes i d'altres documents conservats a l'arxiu de la casa i també fent servir el testimoni oral. I desenvolupa una tasca quasi detectivesca, perquè va perseguint les dades, tirant del fil, comparant-ne versions, fins a aclarir la procedència i la situació dels ingressos del monestir. Aquestes actuacions tenen una manifestació gràfica en tant que Sor Isabel anota els resultats de tota aquesta tasca en el llibre de rendes del monestir. Però decidí anar més enllà i elaborar una memòria de les seues obres, de tota la remodelació que ella va dur a terme a la casa, al convent. I Sor Isabel elabora un relat acabat d'aquestes obres, un text que ja no està obert a cap intervenció pròpia o aliena, a diferència dels textos de l'escriptura administrativa que podien ser modificats per ella mateixa o per les persones que la succeirien en el càrrec. Aquesta memòria de les seues obres és una autèntica memòria individual, personal, i comença, de fet, amb les paraules: aquestes són les obres que jo, Sor Isabel de Villena, he fetes en aquest monestir. Però aquesta memòria té també una dimensió col·lectiva, perquè, per una banda, Sor Isabel s'adreça a les esdevenidores, a les monges que viuran en el futur en el convent i que coneixeran el passat a través del text que ella deixa i l'assumiran. Però també perquè Sor Isabel és conscient que tota eixa obra que ella fa en el monestir és el resultat d'una actuació col·lectiva, perquè va ser possible gràcies a la caritat de moltes persones. I per això ella no oblida posar el nom de totes aquestes persones que col·laboren econòmicament amb ella i fan possible tota l'obra de la qual ella deixa memòria. És molt interessant el fet que, front a l'inequívoca assumpció de l'autoria que ella fa tant de l'escriptura administrativa com de l'escriptura de la memòria, s'oposa l'anonimat absolut de la Vita Christi, probablement perquè Sor Isabel es considerava autoritzada per a l'escriptura administrativa i per a l'escriptura de la memòria, però no per a l'escriptura literària, o almenys per a la dimensió pública que té el text literari. Quan Sor Isabel elabora la seva memòria, ho fa atenent a les tres potències de l'ànima: la memòria del passat, el coneixement del present i la consciència del futur. I proposa un record per a un públic. Però quin públic? No un públic general, sinó un públic restringit, el de les monges del monestir, les monges presents i futures, per a les quals ella deixa aquest record que no sols és un registre de fets, sinó que conté uns models de comportament. I si ella es considera legitimada a fer aquesta proposta, és perquè és l'abadessa. No ho fa com a creadora literària, sinó com a abadessa. I en aquesta posició es considera autoritzada per a fer-ho. Però també considerant que aquest públic és un públic restringit que no eixirà mai dels murs del monestir.